Cal passar gust un pic cada dia, pel cap baix, practicar qualsevol d'aquests luxes accessibles que ens envolten, una passejada pel camp on els arbres perden les fulles, la lectura d'una gran obra, un sopar amb els amics, una entrada de cinema d'un director que adorem, aquell concert de música de cambra o de pop-rock salvatge, el plaer d'estrènyer una persona estimada. No hem tingut mai tantes oportunitats de viatjar a través del coneixement, d'aprendre i de compartir. Viure amb la sensibilitat oberta, esmolada, atenta, lluminosa, uns sentits que no ens volen perdre calada, que volen caçar les palpitacions del temps, la seva espessor, les seves repeticions, les seves sorpreses. Viure el luxe de comprendre, el luxe d'entendre, entendre.